Les notícies són cada dia més sorprenents. Una dona acaba de tenir bessons. Això no és gens insòlit, però que un sigui blanc i l'altre negre no és una cosa que passi cada dia. Què els sembla això als més petits? Una mare que tenia un fill negre i un fill blanc. I va ser super raro perquè jo no sé com. Està bé, aquesta notícia. Sí. Que a vegades s'equivoquen. A vegades. Pues que aquesta dona... Pues no ho sé. Això és un lío. Jo, sa mare crec que és blanca i el pare negre. Pues vaig veure un home que era negre i una dona que era blanca i van tenir dos fills. Un nin negre i un nin blanc. Un poc raro. Bueno, bastant. Podria ser que varen canviar els fills. Que van adoptar. Jo crec que volien un de cada color. I havien sortit un negre del pare i una blanca de la mare. Pues el pare deu ser blanc i la mare negra. Àngela, però si no, no podrem anar al pati. No ho entén ningú. Sí, per exemple, si tu tens els dos pares negres i la teva padrina blanca, potser pot néixer del padrí, de la part del padrí o de la padrina. Estàs fent un cacau